Hi ha una Catalunya que vol ser lliure, que vol ser justa i que vol ser pròspera. És la Catalunya del sí. La Catalunya del sí al treball, la Catalunya del sí al progrés, la Catalunya del sí a la justícia, del sí a la sostenibilitat. És la Catalunya que no renuncia a res. És la Catalunya del sí a la independència i del sí al català com a llengua pròpia i plena en comunicació. És la Catalunya del sí que fem junts.